així tot aquesta pinya és perquè aquesta pilota van a trobar-la per l'any que ve. Si no, no la fiquen, crec jo, eh? Fa falta veure com la gent, perquè la gent està molt acostumbrada. Aquesta pilota va bé, va un poc més que la VIP i fa un poc més els anys que està entre la VIP i l'Olímpica. I això n'hi ha gent que li molesta. La gent no li agrada que vagi a la VIP. Està molt acostumbrada a la VIP, que és més... Sí, però dins la pilota se nota en els efectes molt suaves. Aquí domina la pilota i aquí domina la pilota. Va, Petro, va! Sí! Cabeza, Petro, cabeza! Si te molesta la gorra, te la quitas. Este chico no sabe lo que tiene, que en los clones esto no pueden tirar. ¿Qué pasa? No tienen tacto, no saben tirar una pilota sin un poquito de pechar. Si te ven con un poco complicado, o cuatro y luego así, o arriba un poco de cosas, no saben arribar. La fiques bombejar i el tercer que la tira poden sense quedar fort. I clar, aquesta pilota quan toca la paret... Jo encara no l'ha trobat, perquè jo ja t'he dit que molt fina és que el dijous fan, el dia 5 d'abril, i encara no l'ha trobat. Quan diu, te fiques entrenar, diu, no, home, fins que esperat que jo t'avisen i diu, no passa un mes i mig, un xiquet s'estabilitza amb la marca a 3 hores i tot, no puc més. Però ja m'ha tocat. Tinc una xiqueta en 5 anys també i no para, perquè... Bueno, doncs res, si demà al final puc demanar, m'ho pegaran el sopar i si no, ja xerrarem, vale? Vale, vale. Vinga, adeu. Ah, adeu. Veus que la pàgina, el Marenyo Barraquete? Un gran temps, Marenyo. Vinga. Au. Thank you.
Venga.
Déu.